Què? Com van les vostres patateres? Creixen ràpid, oi? Avui us ensenyaré el que estic fent amb les meves perquè estan creixent tan ràpid que vull aprofitar al màxim perquè em donin el major nombre de patates, així que ja veureu. Abans de començar, us vull dir que tot això que veureu en aquest vídeo ho estic provant per primer cop. He vist que aquesta tècnica que faré ara dona millors resultats, així que ho provarem. Primer que tot, hem de preparar bé per embrutar el mínim possible, perquè estem al balcó. Si tinguéssim un hort, no cal, però aquí a casa s'ha de preparar tot. Què necessitem per començar? El mulch, que és l'encoixinat en català. Això és palla seca. I important que millor que no tingui llavors. Si voleu saber d'on la trec, doncs deixeu-me un comentari i us ho explicaré. Però ja faré un vídeo més endavant. Aquí veieu com vam deixar bastant d'espai, justament per això, perquè creixés la tija i ara poder fer el calçat, que es diu. Aquest és vocabulari d'hort, però bueno, que és un calçat urbà i de balcó. Doncs bé, posarem palla seca, l'encoixinat, i jo el que faig és posar una mica de terra també, perquè el que necessita la tija per aviam si treu alguna arrel extra d'on hi poden néixer patates és humitat i foscor. Així que una mica de substrat d'aquest i la palla ja estarà bé. I per acabar regarem una mica, que tot i que a les 12 no és el millor moment perquè si mullem les fulles es cremaran amb aquest sol, reguem per sota una mica i demà a primera hora li podem posar una miqueta més d'aigua. Si us agradaria saber com protegir les patateres de les plagues, quan collir les patates, quan triguen i tot això, també deixeu-me uns comentaris i ja mirarem de fer un vídeo més endavant.